Durant les obres que s'estan realitzant al Teatre Principal d'Inca, els treballadors han trobat un pou que data del segle XVII o del segle XVIII, segons l'arqueòloga del projecte. Es tracta d'un pou ubicat dins una de les àrees afectades per les obres. Des de la Fundació Teatre Principal s'està estudiant la manera d'integrar aquest element patrimonial dins el projecte. S'ha d'incloure aquest nou element patrimonial que, com he dit abans, no? Donarà més riquesa, no? En el conjunt del Teatre Principal, però com s'ha d'incloure dins el projecte de reforma i ampliació del Teatre Principal. Bueno, nosaltres ara la situació és que ja hem vingut des del Consell de Mallorca, des de Patrimoni, els tècnics, ja han xerrat amb els nostres arquitectes i estan mirant quina és la manera més idònia perquè aquest pou evidentment sigui vist, no? I que estigui inclòs dins el projecte, com he dit abans, actual que s'està realitzant d'obra aquí en el Teatre Principal. El projecte de rehabilitació del teatre es veurà afectat amb aquesta troballa. S'haurà de fer una modificació a la planta baixa i això implica canvis als banys, oficines i entrada. En tot moment s'ha pensat en la integració del nou element i es trobarà dins una vitrina de vidre. D'aquesta manera, tots els usuaris el podran veure. Segons els tècnics, aquest element està en bon estat de conservació. Es pensa que proporcionava aigua a la barriada i que data de l'any 1719. Haver trobat aquest pou dins el que és el solar del teatre suposa donar-li un afegit patrimonial, cultural. Vaja, al nostre punt de vista, és un element que li donarà caràcter en el nostre teatre i la solució aportada pels arquitectes de posar-lo dins una gàbia de vidre perquè la gent el pugui veure, creiem que és molt encertada. En aquests moments, el Consell de Mallorca està pendent de valorar el pou per tal d'integrar aquest nou element patrimonial que donarà més riquesa al municipi d'Inca.